Hola, hola, benvinguts un dia més al meu canal, la Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Avui us vinc a portar un vídeo que m'he preparat i porto aquí, també apuntat. Ella, l'ecologista que recicla coses que ha après a la uni, però em feia molta il·lusió. Bueno, la cosa és que jo em vaig obrir aquest canal perquè a mi m'agradava molt compartir les lectures. O sigui, tot i que la lectura sigui un acte individual i sigui un acte molt íntim, que va molt lligat a cada persona, de fet jo tinc llibres que poso, que tinc escrit no deixar, perquè arriba a ser tan íntim aquest acte de lectura que escrius reflexions i coses que són molt teves, que no vols que ningú altre llegeixi. I per tant, doncs, tens els llibres subratllats, tens els llibres... Bueno, que són molt, molt teus, no? El llibre objecte el fas totalment teu. Però a la vegada, també la literatura i la lectura és una cosa que m'agrada molt compartir, no? De comentar llibres, comentar què ens ha fet sentir, o sigui, comentar tot plegat. I és una de les raons per les que em vaig obrir aquest canal. I és una de les raons per les que hi ha moltes comunitats lectores, per les que hi ha clubs de lectura, per les que hi ha tantes pàgines d'Instagram com el Reducte Català, que comparteixen ressenyes, amb pàgines de Bookstagram, de BookTok, de BookTuber... Com tota una sèrie de coses modernes, no?, que el que s'han dedicat és a compartir aquesta lectura. Aleshores, el que vull parlar al vídeo d'avui és justament sobre aquesta història, o una petita història a partir de tres llibres, que són l'Odissea d'Homer, amb el Robinson Crusoe de Daniel Defoe i Cent mil sentiments de Jane Austen. El que vull fer és un petit recorregut històric molt breu sobre la lectura en veu alta, sobre la lectura compartida i la lectura individual, perquè la lectura no sempre ha estat un acte individual i un acte íntim com el que tenim ara. O sigui, abans era raro veure algú llegint sol, fins i tot ens han explicat una anècdota clàssica, les confessions de Sant Agustí. Sant Agustí es queda flipant que el seu mestre estigui com llegint com ell sol, com moltes coses, rotllo. Què fa aquest xato llegint sol, en plan, no llegia sol, en plan, entenc que potser sí que es llegia sol, en plan de, bueno, estaven estudiant, però com llegir sol, sol, bueno, no sé, que li va flipar. És una anècdota que em van explicar, no sé ben bé com va transcendir, però que mostra que la lectura individual no sempre ha estat una cosa que ha existit per ser, encara que ara la tinguem tan normalitzada. Jo crec que la lectura que mostra més aquesta vessant més contrària a nosaltres és l'Odissea, perquè l'Odissea recull tota una tradició oral on els aedes, que eren com la gent que s'encarregava de transmetre la cultura i el coneixement, i aquests ho feien en vers. I no ho feien de manera escrita, sinó que ho feien de manera oral. I per fer-ho necessitaven dues coses, o sigui, tenien com dues coses que eren com molt importants, el que són els epítets, que seria posar, jo què sé, en plan, la Marta, la més guapa del món, com una petita cosa que faci referència a la persona, però perquè m'entengueu, són com frases, o sigui, són com coses curtes que no aporten realment un significat extra. El nom que s'està referint, que li servia a l'era per recordar-se dels noms. I a la vegada també li servia per rimar, perquè molts cops, sí, aquests poemes, quan es recitaven, es feien al moment, s'improvisaven. Aleshores, això feia en plan de, vale, si m'ha de durar, jo que sé, no sé quantes síl·labes, doncs això fa que la síl·laba, o sigui, que aconsegui el recompte de síl·labes sigui més... O sigui, sigui més fàcil o més difícil. I també utilitzaven altres coses que es deien escenatipus, que eren unes... que era, jo què sé, dir, vale, doncs quan es va a fer una guerra, primer, jo què sé, es netegen les armes, no? I com tota una sèrie de coses que permetien a l'Aeda, quan anava a descriure una cosa, dir què anava a passar. I doncs aquí a l'Odissea trobem moltes d'aquestes marques d'oralitat, no? D'aquests epítets homèrics, no? Aquí creient-me interessant, com si m'hagués llegit tota l'Odissea. No me l'he llegida tota. Sí que és cert que m'he llegit alguns cants. Jo utilitzo aquesta traducció de Carles Riba, que va ser difícil, i llavors la comparo sempre amb una traducció que tinc en castellà de la col·lecció Austral Singular, que és una col·lecció fantàstica, sobretot si sou estudiants, perquè té molts apeus de pàgina molt explicatius, com d'aquests grans clàssics, i t'enteres amb moltes coses. Però, bueno, volia posar com a exemple, primer de tot, l'Odissea d'Homer, com aquesta marca de llibre que tenim a l'actualitat, però que prové d'una cultura totalment oral i que en ell podem veure aquestes diferents marques d'oralitat. De fet, això no és una cosa que només es veu a l'Odissea, sinó, jo recordo, a batxillerat, crec que era, també et feien veure com les marques d'oralitat al poema del Mio Cid, o com coses així, en plan, sí que hi ha certes marques, també, que es veuen a l'edat mitjana, de poemes, de cançons, de coses, que et fan veure que pertanyien a una cultura oral i que molts d'aquests es recitaven i que la versió escrita potser no era l'única verdadera, l'única que s'explicava, perquè és impossible en recordar-te. I aleshores, com més avancem amb la història, arribem com a l'edat mitjana, jo estic explicant així com supergrosso modo, si algú en sap més, si m'he equivocat amb alguna cosa, que m'ho digui, perquè...
No sé, jo a vegades em sento com una mica aquí explicant coses com si fossin... No sé, com si en tingués idea i en veritat no en tinc tanta. Però bueno, la cosa és que després de l'edat mitjana, aquesta lectura en veu alta es va tornar molt popular per diferents raons. I a la vegada també hi havia una lectura en veu baixa. Que aquesta lectura en veu baixa és aquesta lectura com de xiu-xiu-ets, de... Una mica com llegeixen els avis, no? A vegades... com amb aquest zumbeig, com amb aquest xiu-xiu-eig, no? Però sobretot hi havia la lectura en veu alta. Això és a dir, per diferents raons, principalment la més important era que no hi havia suficients llibres, ni suficients paper. El paper era una cosa molt cara de fer, o sigui, això ho vam estudiar a una assignatura molt xula que vaig fer, que és de història del llibre i de la lectura. Realment fer el paper era com supercar, o sigui, fins que no es va inventar la impremta, o sigui, era una cosa molt heavy, molt cara tenir llibres, no? I per això, com hi havia pocs exemplars, es feia, doncs, en veu alta. Però a la vegada també perquè hi havia unes grans tasses d'analfabetisme, o sigui, la gent no sabia llegir, i per això, doncs, es llegia en veu alta. Però també, que és la part que a mi m'interessa, és es llegir en veu alta també pel gust que t'expliquin una història, que a la gent li agrada que t'expliquin història. Dius, ai, m'agrada que m'expliquis això. I això m'ha recordat molt la Seny i Sentiment i a diferents novel·les de Jane Austen, on sempre apareixen escenes on s'està llegint en veu alta. I és que nosaltres encara, avui en dia, encara ens agrada sentir recitals de poema, de slam sessions, com a tota una sèrie de literatura en veu alta que ha pres diferents formats a la nostra època i nosaltres seguim gaudint d'això. No? I a Jane Austen es veuen molt aquests models mixtos on trobem aquesta lectura més silenciosa, aquesta lectura més personal, jo que sé, la típica imatge de l'Elizabeth Bennet a Orgull i Prejudici llegint, però aquí també, per exemple, trobem moments on la Marianne li diu a qui és Seny i Sentiment a l'Eleonor que Lydford és un soso llegint en veu alta, no? I ens demostra que eren pràctiques molt exteses, no només per l'analfabetisme i el paper, sinó pel plaer. Però perquè veieu que aquests models mixtos es van anar extenent amb el temps, perquè és una cosa que sempre ens ha agradat aquest gust que ens expliquin les històries. I això em porta a mi, amb, per exemple, el tema dels audiollibres, que jo els he descobert fa poc i que m'estan encantant pel fet de que noto com si m'expliquessin una història, com si em llegissin un llibre, i això és una cosa que m'agrada molt. I per últim, el darrer llibre del que m'agradaria parlar, que té una visió de la lectura molt diferent a l'Odissea i una altra molt diferent a Seny i Sentiment, o sigui, aquesta oralitat 100% gairebé, i aquest model mixt, que és Seny i Sentiment, m'agradaria parlar de Robinson Crusoe, que és la lectura com a acte individual i com a acte íntim. El Robinson Crusoe, podem veure que quan el Robinson Crusoe arriba a l'illa, que li sotava tres pobles la religió i tal, quan arriba a l'illa, descobreix a Déu i descobreix la Bíblia, no? I la seva manera de llegir, vale, és un fet totalment individual. És una lectura que la lectura serveix com a connexió entre el món i Déu. O sigui, és una lectura totalment individual, és una lectura que ell l'ajuda, ell està trist i de sobte, o amb por i de sobte obre la Bíblia i troba justament un fragment que parla sobre la por i que Déu diu, quan tinguis por, invoca'm. O un altre, quan estiguis en perill, invoca'm i jo t'ajudaré. I aquesta lectura que fa Robinson Crusoe amb la Bíblia és una lectura molt íntima, molt personal, molt de buscar una resposta, molt d'aquesta satisfacció que ens dona la lectura molts cops, no? De, bueno, la lectura individual, aquesta intimitat, aquest gust pel saber, aquest gust per les coses transcendentals, per les experiències estètiques, pel que sigui, per la religiositat, o sigui, cadascú, en aquesta manera de llegir individual com el Robinson Crusoe, trobem una relació que només es troba entre el llibre i nosaltres. I, bueno, amb el que volia fer amb aquests tres llibres era, bueno, explicar-vos una mica això, aquestes tres maneres tan diferents que tenen d'enfocar com és lectura i com podem veure a través d'aquests exemples que són super diferents, que d'unes a primeres podries dir que no tenen gaire a veure, no?, amb aquests tres llibres, perquè dius, la trama no s'assembla, són de diferents èpoques, no sé què, no sé quantos, però sí que ens mostren aquestes diferents maneres de lectura. I bueno, no m'entretindré més perquè no vull que duri gaire més el vídeo, però això seria tot. Espero que us hagi agradat. Si teniu alguna cosa a afegir, que m'hagi equivocat o el que sigui, doncs comenteu-ho. I no sé, també podeu compartir, donar-li m'agrada i subscriure-vos al canal, que em fa molta il·lusió. I ens veiem en breus. Adeu!